per Viladecans és un orgull el poder acollir el Congrés Nacional de Clústers. Els clústers són les estructures d'innovació dels sectors empresarials, dels sectors més punters, l'Smart City, l'aigua. L'agrupació de clústers suposa generar coneixement compartit, intentar buscar la innovació i buscar com poden aquestes empreses liderar el creixement i, per tant, les oportunitats, i el fet que el Congrés d'aquestes empreses, d'aquests sectors tan innovadors es faci a Viladecans, és un reconeixement a la feina que fem des de la ciutat i també per nosaltres, lògicament, és un motiu d'orgull de poder acollir aquest tipus d'iniciatives. Bé, avui som aquí en representació de la Generalitat de Catalunya explicant una de les polítiques més exitoses dels últims anys, de fet de les últimes dècades del nostre país, que és la política de clústers, una política que ha estat exitosa, no només perquè les empreses que hi participen en aquests 27 clústers que tenim al nostre país així ho certifiquen, sinó perquè precisament aquest any doncs, Harvard ha decidit que la política de clústers de Catalunya sigui un cas d'estudi a la seva escola de negocis. Els clústers són una estratègia fonamental en la innovació industrial i, per tant, diguem-ne, a Espanya tenim més de 100 clústers i aquí avui es fa en un municipi que jo he definit com un dels grans exemples d'innovació urbana i d'aposta per la captació de nova indústria. Per tant, crec que avui aquí es fa un congrés en un lloc que en si mateix és un gran laboratori d'innovació industrial i de modernització del teixit productiu d'un ajuntament.